També és veritat, perquè hem de ser justos, la gent, perquè sigui, per com ha arribat, li cau bé el budisme d'entrada, en comparació a altres. I hem sentit, no? Hi ha molta gent que diu, bueno, jo si m'he de vincular amb alguna, com si fos una obligació, si m'he de vincular amb alguna tradició, ho faria amb el budisme, sense tenir absolutament ni idea de què vol dir això. No estem tan lluny de poder viure una vida amb sentit, simplement hem d'entendre una miqueta com funciona la nostra ment, de ser hàbils manegant-la, i llavors és com que orgànicament, naturalment, anem entenent quin sentit podem donar a les coses. Com qui fa de mestre té l'obligació de recordar les coses quan no venen de gust. I això és el que a vegades és molt agradable acompanyar i fer aquest paper com d'amic espiritual de Kalena Mitra, que es diu a la nostra tradició, però a vegades és aquesta altra vessant més pesada. El capitalisme s'apropia de tot, ja ho sabem, és una màquina que engoleix tot el que té al davant i qualsevol tendència ho fa amb el budisme, ho ha fet amb el feminisme, ho ha fet amb el Dia de l'Orgull, ho fa... Llavors, és com que hem de comptar que això passarà sempre, simplement hem d'estar atentes per veure quina és la resistència que hem de fer per no deixar que passi i ja està, sobretot si volem conservar la qualitat de segons quines propostes. Què tal, com estan? Sigueu benvinguts i benvingudes a Espiritualitats Arrels Personals. En els darrers anys s'ha fet cada cop més evident com determinades tendències contemporànies utilitzen el budisme i certes pràctiques com a eines dins del que alguns anomenen el materialisme espiritual. Tant en llibres, podcasts com a les xarxes socials proliferen missatges que promocionen el mindfulness, la meditació, el ioga, el pranayama i, vaja, una infinit de pràctiques de procedències diverses com a instruments de benestar personal, de productivitat i d'autoconeixement, sovint desvinculades de les seves arrels espirituals o religioses. En un context marcat per l'estrès, la incertesa i la recerca de sentit, hi ha estudis i veus especialitzades que analitzen com es poden aprofitar els principis del budisme sense la necessitat d'adherir-se al fet religiós, és a dir, instrumentalitzar-ho com una eina més de vida plena, serena i conscient. Aquest no és un fenomen nou, però sí que pren força en temps en què l'espiritualitat s'experimenta de manera més individual i flexible, i és que aquesta connexió entre la saviesa antiga i la vida moderna obre preguntes interessants, com per exemple, fins a quin punt el budisme es converteix en una filosofia tova o accessible sense perdre el seu sentit profund religiós. I és que avui volem parlar d'aquesta cruïlla entre espiritualitat i benestar personal amb el Lama Norbu. Ell és director, fundador i mestre principal de la Casa Virupa a Llinars del Vallès, així com a fundador del Laboratori d'Arts Contemplatives. Té una formació exhaustiva en Dharma, tant en filosofia i meditació, com en rituals de l'escola Sakya. I va ser autoritzat per Ngomban Trinche Rinpoche, disculpeu perquè segurament ho pronuncio malament, per impartir cursos de meditació i filosofia budista. Al febrer de l'any 2020 va ser nomenat Lama de l'escola Sakya. Lama Norbu, bona tarda, benvingut a Espiritualitats i moltes gràcies per atendre'ns. Bona tarda, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Lama Norbu, mira, m'agradaria començar aquesta conversa coneixent com va ser el teu camí espiritual fins al dia d'avui, a quina edat vas descobrir el budisme i com ha sigut el teu camí espiritual. Malgrat que m'agradaria començar dient, com deien els medievals, aclarar tèrminos, que quan aquí parlo d'espiritualitat i tenint en compte que aquesta conversa és cap a un lama budista, ho parlo en sentit filosòfic genèric, entenent que l'espiritualitat implica aquest sentit d'esperit i que pel budisme no hi ha una espiritualitat per així pròpiament dita. Llavors, la pregunta en tot cas seria a quina edat vas començar a descobrir el budisme i com vas començar aquest camí espiritual teu? Molt bé. Gràcies també pel rigor lingüístic, perquè, diguem-ne, és un rar avis, no? És una cosa que no... I sí, nosaltres, a més, som particularment exigents amb això, perquè al final el llenguatge en configura la ment, no? I és important saber a què ens estem referint. I, com bé dius, sí que en el budisme parlar d'espiritualitat en tant que esperit sempre és una mica dubtós, no? I ens posa ja en un marc que és estrany, però evidentment ens entenem quan parlem d'això, no? Camí de recerca personal, d'autoconeixement. Les primeres qüestions filosòfiques que em van poder aparèixer
I he de dir que estava ple d'espiritualitat, de fet, perquè la primera, tot i que era una qüestió de l'entorn, sempre són causes i condicions que s'ajunten i et permeten que connectis de sobte amb una profunditat, amb una dimensió a la que no havies mirat gaire, i es van ajuntar un seguit de coses i condicions, i potser és això el que puc explicar. No tenim aquesta epicitat pròpia de la crida de Déu, he de dir, és una cosa molt més mundana, molt més prosaica, no? Potser més prosaica que mundana, no? Però no és gaire èpica, no? I va passar que a casa, de sobte, per una parella de la meva germana, vaig normalitzar sentir determinats termes o determinades postures. Després es va ajuntar també que just vam fer un viatge amb l'escola per Castella, on vam explorar diferents monestirs i corrents del misticisme espanyol i unes reflexions al voltant d'això en un moment d'adolescència, crec que com ideal per fer-te algunes preguntes, sí, com va ser el meu cas per karma o fortuna, depenent des de quin hemisferi volem parlar, doncs vaig tenir la sort d'estar obert a aquestes reflexions. I després, un parell de coses més que estaven allà roents en una edat també com l'adolescència, que eren, per una banda, un mal d'amors de tota la vida, quan la primera vegada que et trenquen el cor, no? I això era un tema que s'havia de tractar i havia d'entendre com fer-ho, o sigui, tenia com una sensació de que això se'n podria emportar pel davant, no? Com una cosa molt wertheriana, molt romàntica, no? De sobte estàs en aquella edat que tot és exageradíssim, com si ara no ho fos també, però en aquell moment encara ho és més, no? I per últim, una sensibilitat social que em feia anar a buscar com solucions que eren molt materialistes, evidentment, perquè les propostes socials sempre ho són, no? Normalment, i jo tenia això com sensibilitats que m'empenyien cap a militar i estar com a prop de determinats partits d'esquerres i progressistes i tal, però proposaven idees que de sobte jo, amb tota la suma de coses, veia que jo estava veient que era important i llavors veia que no només no servien per eliminar el patiment d'arrel, sinó que hi havia sempre fases on aquest patiment es perpetuava o es reivindicava, fins i tot. En plan, les violències, al final, com que s'assumien que formaven part. I això a mi em semblava insuficient, no? O sigui, veia que no podia ser i aquesta sensació de frustració just es va juntar tot això i em va acompanyar a la necessitat de fer un retir, un recés. Llavors, això, entre 16 i 17 anys, vaig posar-me a Google, com fa la gent de la meva generació, i vaig posar retir Catalunya, o sigui, no sabia, no en recordo quines, però alguna cosa així, no? I llavors em va portar això, clar, hi havia com opcions més grans i tal, no recordo ben bé, però em va cridar molt l'atenció a una proposta que hi havia al monestir de Solius, un monestir cistercenc. Fa 4 dies, justament. Mira, doncs hi havia allà un servei, això, d'hostatgeria, que t'acollien i que no havies de pagar i que podies estar allà i tot això. I jo deia, bueno, jo no és el que no estic com gaire a prop d'això, però d'altra banda em sentia, bueno, per què no explorar? Al final és la manera on s'ha treballat l'espiritualitat des de la nostra tradició i no cap problema, no? O sigui, tenia un cert rebuig ideològic, però d'altra banda em sentia curiositat i estava obert. I llavors vaig tenir la immensa, de nou, fortuna o karma de trobar-me un germà que s'acabava d'ordenar i que havia estat músic, com jo en aquell moment, també tocava el saxo, tenia com aquestes inquietuds també, com aquesta sensibilitat cultural i tal, havia estat músic, havia deixat tot per entrar en aquesta vida haver tingut una crida de Déu i havia deixat tot per entrar allà, no? I em parlava des d'un lloc que jo de sobte vaig sentir molta connexió i vaig veure com encarnada la possibilitat d'una vida espiritual. I aquí és on dic que la meva entrada sí que va tenir molt a veure amb això, no? Perquè vaig fer els serveis que estaven aquells dies, vaig acompanyar els germans i
i vaig allà estar explorant què em passava, què sentia, i moltes hores de conversa amb aquest germà. I em va portar uns documents, uns llibres fotocopiats de pràctiques zen des d'aquesta vessant cristiana, que és un poti-poti que està allà per qui ho vulgui. I ell practicava zen també, i llavors aquí vaig tenir molta connexió perquè jo tenia ja aquesta inclinació una mica per les filosofies orientals i tal. I llavors, el meu objectiu en aquell retir era poder meditar, jo no sabia com fer-ho, però era poder meditar, poder estar obert al que fos. I llavors vaig tornar a casa amb una experiència colpidora d'haver trobat això com algú que no era tan diferent a mi, avui en dia havia deixat les coses, havia deixat la seva trajectòria, la seva nòvia, i havia decidit prioritzar la recerca espiritual, en el seu cas, i donar espai a fer-se determinades preguntes i a la contemplació. I recordo, de totes les hores de conversa que vam tenir, recordo especialment quan passejant-nos pel petit jardinet i va assenyalar el cementiri que tenen allà, i va dir, jo vull que m'enterrin aquí. I jo recordo com això em va fer, amb 17 anys o 16 anys, em va fer tremolar de dalt a baix, com pot ser una persona que ja tingui clar on vol ser enterrat. I això em va commoure profundament i recordo que em vaig endur a casa l'experiència d'haver vist una alternativa encarnada de com es pot viure. Llavors, d'aquí jo vaig estirar, ell ja insistia que explorés aquesta vessant del zen cristià, i jo em vaig obrir al zen i vaig trobar algunes respostes en la tradició budista zen, a la tradició Soto, en un centre molt petit que hi havia a Barcelona, al Born, que jo anava discretament, sense connectar amb ningú, amb molt de respecte i una mica de por, de veure perquè era molt petit i no... Llavors allà vaig començar a fiançar una mica la meva pràctica i meditava a casa i meditava allà i rebia alguna ensenyança de tant en tant, fins que vaig trobar la tradició Sàkya a través de trobar-me amb un monestir, amb el monestir del Garraf, concretament, com pràcticament tothom ha conegut el budisme tibetà a Catalunya, o a la Casa del Tibet amb el Lama Wanchen, o a Saketa Shilin al Garraf. I allà jo vaig connectar moltíssim amb aquesta tradició, amb el mestre que hi havia allà, sent estèticament l'oposat del que jo estava buscant, perquè, i a més el zen, com a occidentals, ens dona molt de confort perquè és aquest minimalisme de moda que és meravellós, aquests espais, aquests colors neutres, aquesta cosa, aquest joc d'ombres pulcre i auster, que també l'espiritualitat l'associem tot sovint amb aquest tipus d'espai. Doncs el budisme tibetà, i més com es practica allà, és tot de colors, tot de sons, tot d'emocions, és com tot... I recordo tenir una primera impressió d'anar allà amb una amiga a fer un ritual que hi havia, que estava obert, i vam anar allà, vam veure-ho, i jo vaig dir, aquí no tornaré mai més, això és un escàndol, no n'entén res, des de l'orgull i l'arrogància aquesta pròpia de la joventut i d'estar molt identificat amb una altra tradició, jo aquí no tornaré mai més. I a la setmana següent jo estava tornant perquè m'havia remogut. Havia vist també una cosa que és molt important pel que després hem fet a Casa Virupa, que és que hi havia una comunitat. Però una comunitat que no era com la comunitat que havia vist a Solius, que clar, està bé, però tots tenien més de 80 anys, excepte el germà Jordan, que és el que en tenia 33 en aquell moment. Tots eren més o menys, tenien 30 i pico, 40 i pico, i això em va inspirar moltíssim, va ser com, ostres, i viuen allà i tal, i també, de nou, estan travessats per aquesta manera de viure i vaig entendre que això em calia i que era una manera de vehicular aquesta vocació que se m'estava despertant. Llavors em vaig ficar molt a descobrir aquesta escola a través d'aquest centre, després a través d'un altre centre i fent molts viatges a Nepal i a la Índia, fent retirs aquí i allà, aprofundint, posant tota la meva capacitat obsessiva al servei d'això
per poc a poc anar veient com, i és també la gràcia d'haver començat molt d'hora, com la meva psicologia, com la meva identitat ja es començava a forjar des de determinades esquerdes i preguntes que feien que no em viciés massa encara que la societat empeny, els meus pares en aquell moment també, ara estan recolzant, però és normal, i l'entorn que empeny cap a un lloc i acaba la carrera i fes això i fes allò. I per sort, vaig trobar el Dharma per fer-me les preguntes que tocava en el moment que tocava i vaig poder aprofundir i això va fer al final guanyar-me la confiança d'un cercle, d'un entorn que em va posar una mica de referència d'això i també de la meva escola, que al final la benevolència i la compassió i l'atreviment de Gongma Trichan Rinpoche em va acabar fent l'ama l'any 2020, just abans de la pandèmia. Va ser com una coincidència auspiciosa, com diríem nosaltres. I així ha anat una mica. I a dia d'avui, què és per tu ser lama? Doncs la veritat és moltíssima responsabilitat. O sigui, és moltíssima responsabilitat perquè és un lloc d'altaveu, i llavors tens un determinat poder, una determinada influència i ha d'haver-hi una sensació de responsabilitat. Recordo una trucada que vaig tenir amb un dels meus mestres després que just Gongma Trichan em donés aquest títol, que vaig demanar com un SOS als meus mestres dient que m'acaba de passar això, ajudeu-me perquè això... I vaig dir, és que tinc por, no? Tinc por de sobte l'autoritat que suposa això i em va dir, perfecte, no deixis anar mai aquesta por, no? Amb aquesta cosa de com ho fem servir això en el budisme, aquesta aprofitar els elements que d'entrada veuríem com emocions a rebutjar i al final tot pot ser extraordinàriament útil. I hi ha un cert respecte, una certa por que no vull perdre mai a estar fent aquesta figura, tenir aquest lloc de poder i això em permet estar envoltat, voler estar envoltat de gent extraordinàriament intel·ligent, molt més intel·ligent que jo, molt hàbil, i llavors estic més segur perquè entenc el meu rol com un rol col·lectiu. Soc l'ama en tant que estic fent un rol... Té una vessant pública de fer ensenyances i de més, però potser la que em sembla, i evidentment és molt útil i molt necessària, perquè al final és transmetre els coneixements que m'han donat els meus mestres i és intentar fer que aquestes eines que són tan importants i tan absolutament necessàries en el nostre moment cultural i social puguin arribar a la més gent possible. Però després té una altra vessant més portes endins del projecte, que és fer de pal de paller de la comunitat i del projecte, i és aquesta dimensió més de mare i pare, que són com dels processos espirituals i aquesta funció més domèstica i més de... És extraordinàriament interessant, però aquí és on hi ha moltíssim pes i moltíssima responsabilitat, com estar pendent de molts processos i haver de fer un paper que a vegades no és el més agradable, perquè és el compromís de... Qui fa de mestre té l'obligació de recordar les coses quan no venen de gust. I això és el que a vegades és molt agradable acompanyar i fer aquest paper com d'amic espiritual de Karena Mitra, que es diu a la nostra tradició, però a vegades és aquesta altra vessant més pesada, que és anar en contra de l'autoengany o de la inèrcia d'algú i recordar-li, havíem quedat, o tu t'havies compromès a la teva millor versió que volies fer això i no volies fer allò altre, i en realitat jo és com he après també estant a prop dels meus mestres i és el que crec que és més eficient. Es pot practicar si no vius amb el mestre també, però hi ha una intensitat en la proposta que ho fa extraordinàriament ric, i qui té vocació d'això és, crec jo, la manera més ràpida de desenvolupar-se.
He vist a la vostra pàgina web que hi ha un concepte que m'ha semblat molt interessant, que és el budisme mediterrani. Expliqueu que sigui mediterrani no és un enfocament local a una identitat. Llavors, m'agradaria saber quins trets es diferencia d'altres corrents del budisme. Clar, això és un concepte, és com una mena de neologisme, és un concepte que ens hem inventat, tal qual, però perquè entenem també buscant connectar amb allò més fonamental del Dharma. Nosaltres, quan heredem el Dharma d'Orient, de les tradicions tibetanes i malaiques, clar, heredem un Dharma que ens requereix un salt cultural important, que per una banda em sembla que és estimulant i que ens permet fer una cosa que la gent que practica tradicions abrahàmiques o més de casa no ha de fer tant, que és canviar de context lingüístic o de llenguatge altre. T'has d'apropar a una manera diferent d'explicar les coses. Hi ha gent, hi ha estudiosos sobretot, no practicants, però estudiosos que diuen que és quasi insalvable aquest salt cultural, però l'experiència que he tingut jo i l'experiència que he vist en el meu entorn és que és molt útil haver d'aprendre un altre llenguatge, un altre imaginari, perquè et fa muscular una cosa que és més interessant que no que t'ho venguin tot ja mastegat i digerit. Has de fer un esforç d'entendre. Per això nosaltres hem après, a part, jo he tingut mestres occidentals, però molts dels nostres mestres són tibetans i tot i que s'han actualitzat i parlen anglès i hi ha alguns que no i alguns que encara és com si estiguessis allà al Tibet al segle XIX. I té una cosa extraordinària, això, perquè et fa haver d'entendre l'essencial i no... O sigui, la connexió la busques tu, no et ve donada. Això em sembla molt interessant. Tanmateix, justament el que estem intentant a Casa Virupa és fer el que el budisme va fer quan va arribar al Tibet des de la Índia, o quan va anar a Corea, al Japó, a la Xina, o quan no. És a dir, en la naturalesa del Dharma, del Buda Dharma, hi ha aquesta capacitat d'adaptar-se a diferents contextos culturals, perquè el Buda Dharma no és una cultura i no és una proposta social. És una proposta filosòfica o nosaltres diem una tradició contemplativa, no? O sigui, és més semblant a les tradicions antigues gregues que no a cap altra proposta que ens puguem imaginar. I això sempre ha estat molt fàcil d'adaptar-se a diferents cultures i agafar diferents registres culturals. Llavors nosaltres, amb tot el respecte a la nostra tradició provinent del budisme tibetà, creiem que el Buda Dharma de debò arrelarà al nostre context quan s'atreveixi a parlar, a fer servir elements i eines culturals pròpies de la cultura mediterrània. Nosaltres hem agafat el Mediterrani com a emblema d'aquesta proposta perquè ens sembla que, tot i que té una part sinistra i negra, com sabem avui en dia, per totes les morts i tot, per fruit de les polítiques nefastes d'immigració que hi ha a Europa, també hi ha una altra part, i hi ha hagut esclavatges històricament al Mediterrani, o sigui, té una part d'història i de present negra, però té una altra part molt brillant i molt bonica de comunió de tradicions, d'intercanvi, i això, escollint què ens inspira, ens sembla que pot representar justament un esperit molt dàrmic, molt propi de les cultures dàrmiques que, com bé saps, allà a la Índia hi ha moltíssima tolerància i convivència de diferents tradicions i religions. I això és una cosa que ens cal moltíssim i llavors pensàvem, ja tenim elements propis, això al Mediterrani s'ha fet, per què no expliquem que el nostre budisme és un budisme mediterrani? Llavors, ja dic, amb molt de respecte per a la nostra tradició, però alhora també amb l'atreviment de començar a fer servir aquests elements més, per una banda, contemporanis, però estèticament més propers, culturalment més propers, que, clar, depèn de com miris també, els referents culturals que tenim ara són tan globalitzats que podríem, ens pot inspirar si una persona que viu a Kentucky pot sentir la mateixa inspiració que una persona que viu a Austràlia, que viu a Corea. Llavors, hem buscat també ser una mica més específics perquè creiem que hi ha coses del folklore que ens poden arrelar una miqueta més, com intentant ser pedagògics en aquest sentit i veure
coses pròpies de la nostra cultura, tot i que siguin exportables, ens semblava bonic. I com hem començat a fer això? No té res a veure amb el fons de les nostres ensenyances, perquè això, evidentment, són les que ens transmeten els nostres mestres i la gràcia del budisme és que, en essència, no es canvia perquè parla dels problemes de la ment de fa 2.600 anys o d'ara, són exactament els mateixos, no? I les eines atencionals o les eines de reflexió, de saviesa, de totes, són exactament les mateixes. Això no s'ha de canviar, tot i que hi ha molt empeny i s'intenta com treure de context i tal, i suposo que ja en parlarem d'això, però és una qüestió més formal. I llavors, aquí sí que creiem, no cal ser un petit Tibet quan ets un centre de dharma, de budisme tàntric o tibetà, no? No cal. Crec que es poden fer servir colors que tinguin a veure amb la nostra cultura, no cal fer brocats. I això els nostres mestres ens insisteixen moltíssim. El que passa és que sempre ens ha fet molta por als centres, tradicionalment, potser les generacions una mica més boomers, però sempre ha fet una miqueta de por canviar coses, perquè, clar, estàs traint, no? I és una mica... Però ens animen tant que al final hem dit, agafem-los a paraula. Si diuen, no cal posar el brocat tibetà, no cal donar aquesta cata, que és aquest mocador tibetà de seda o de no sé què, si es pot fer de cotó, o sigui, com un seguit d'elements, no cal cantar aquestes cançons tradicionals o oracions tradicionals d'aquesta manera, es poden fer amb melodies pròpies de la nostra tradició. Imagina't, no? Llavors, estem molt tranquil·lament, molt humilment, perquè s'ha d'anar amb molta cura, però estem explorant el que voldria dir aquesta transformació del budisme, de la cultura, del continent, de la tradició. Hi ha una qüestió que m'agradaria comentar amb tu, la Manorbu, que és la relació entre espiritualitat, materialisme i societat. Hi ha un concepte que es parla bastant, que és l'espiritualitat blanda, en català seria com tova, no? Que vindria a ser un tipus d'espiritualitat superficial, on avui potser utilitzo el Palo Santo, demà li prego a la Mare de Déu del meu poble, a la tarda vaig a un curs de mindfulness i potser acabo amb un curs de flors de Bach, Tens la sensació que sovint s'utilitza el budisme dins d'aquest calaix de sastre, d'experiències espirituals superficials dins la lògica capitalista? Absolutament. Però, clar, el capitalisme s'apropia de tot, ja ho sabem, és una màquina que engoleix tot el que té al davant i qualsevol tendència ho fa amb el budisme, ho ha fet amb el feminisme, ho ha fet amb el Dia de l'Orgull, ho fa... Llavors, és com que hem de comptar que això passarà sempre, simplement hem d'estar atentes per veure quina és la resistència que hem de fer per no deixar que passi i ja està, sobretot si volem conservar la qualitat de segons quines propostes, i això es fa en altres estrats, però revisant bé quines derives pot tenir el feminisme quan el capitalisme l'està instrumentalitzant, no? I fer una... Perquè què farà el capitalisme? Ho fa amb el budisme i ho fa amb tot, però què farà? Intentar fer una proposta que sigui tova, com deies, és a dir, poc revisada, com fàcilment replicable, i això vol dir amb poca profunditat. És el que acaba passant. Són propostes poc profundes. I el feminisme que fa servir el capitalisme és un feminisme que acaba sent molt limitat, un feminisme blanc, un feminisme que no es vol fer determinades preguntes, acaba sent TERF, hi ha com elements així com que maltracten l'essència d'una proposta que està dissenyada per revisar-se i avançar en conquesta de drets i de més. Doncs passa el mateix amb el budisme. Resulta que el que fem com a europeus, des d'aquesta mentalitat, és molt anglesa perquè ho han fet molt des d'Anglaterra, això, però vaja, passa a tot arreu, passa als Estats Units també i passa arreu d'Europa. Però es miren el budisme, s'han mirat històricament el budisme des d'una lògica, des de la típica arrogància eurocèntrica, on creus que quan estàs agafant cultures, estàs entenent cultures altres, són sempre cultures més febles o bàrbares, no? O sigui, aquesta cosa de, com tenen la seva cosmologia, pobrets, no? O sigui, es pensen que les coses són així, pobrets. I, clar, aquesta arrogància d'entrada pròpia de les tradicions abrahàmiques, he de dir, que fan molt de jo tinc la veritat, jo sé com funcionen les coses i de fet,
per culpa d'aquesta mirada. Doncs quan això s'escola al cientifisme, hi ha aquesta arrogància també a l'hora de mirar cap a altres llocs. No? I això és una cosa que com a europeus ens hem de revisar moltíssim. No? Si no es revisa, el que passa és que llavors què passa? Doncs, s'explica que el budisme és una cosa tan més superficial i tan frívola i tal, que després fàcilment, doncs això, el capitalisme això ho pot engolir i pot fer propostes que són una falta de respecte com tota la preciositat i immensitat que proposa aquesta tradició contemplativa. No? Una tradició contemplativa que, insisteix, té 2.600 anys, ha agafat moltíssimes formes, és extraordinàriament rica, ha tingut moltíssims mestres, és una tradició viva de llinatge, és a dir, no és com que hi ha tradició, si hi ha algú que la practica, no és només una cosa que s'estudia, per tant, és més exigent que altres propostes, és riquíssima, no? I el que ens arriba és una caricatura, no? La gent encara quan pensa en Buda, depèn de com, pot pensar-se que és el Buda xinès de la fortuna, que és el Buda Panzón, que és un tipus de Buda, però al final és com, no és el Buda Shakyamuni històric indi que venia de ser asceta, no? O sigui, com l'imaginari que tenim és molt superficial, la idea de karma, la idea de, és com actua amb karma, paga amb karma, viatja amb karma, no? Era el TMB, era l'eslògan de... Com un karma que, evidentment, està travessat pel moralisme de la nostra tradició abrahàmica, perquè i de sobte comencem a parlar de karma, que és un concepte increïble, preciós, molt bonic d'estudiar, des d'una lògica que és moralista, a més no poder. És una llàstima perquè ens limita molt, i és una experiència que tenim des d'aquí sovint, que fa que la gent tingui uns prejudicis respecte al que suposa el budisme. I aquests prejudicis no són tant que entenguin de què va, hi ha normalment dues vessants. Una és el prejudici típic de, budisme deu ser una cosa una mica frívola i superficial, i ens diuen, feu ioga, no? I ja està, que és com, clar, el ioga té tota la seva profunditat. És un altre tema, no? O sigui, com s'ha frivolitzat amb això, però clar, com t'explico, no? Som una tradició contemplativa, però som una religió. Clar, llavors, hi ha com un cert prejudici o també és veritat, perquè hem de ser justos, la gent, perquè sigui, per com ha arribat, li cau bé el budisme d'entrada en comparació a altres. I hem sentit, hi ha molta gent que diu, jo si m'he de vincular amb alguna, com si fos una obligació, si m'he de vincular amb alguna tradició, ho faria amb el budisme, sense tenir absolutament ni idea de què vol dir això, no? Però perquè hi ha alguna cosa atractiva d'una proposta que és una mica més responsabilitzadora a vegades o que, també és una proposta atea dintre d'altres i llavors a vegades sabem amb el cientifisme o amb alguns determinats com cosmogonies cientifistes, no? I això, llavors sí que hi ha com molta superficialitat al voltant d'això, no? I hem de fer una tasca molt de rigor i de profunditat, que és un dels elements o dels pilars que hem intentat tenir a Casa Virupa, a més donada la nostra joventut, precisament que sovint se'ns ha vinculat amb uns hippies que estan fent qualsevol cosa en una comunitat, no? I no la cosa seriosa i profunda que és intentar viure segons uns estaments, segons uns valors que venen d'una tradició mil·lenària que s'aplica molt i que té la disciplina al centre i que llavors hem hagut de transmetre aquesta part més de rigor i tal a la gent que s'anava apropant al centre. I crec que és una cosa que hem conquerit amb el temps, també explicant-nos seriosament, o sigui, tenint una comunicació a la web, a les xarxes i tal, que tot i que desprèn la nostra joventut, d'altra banda, intentem que hi hagi el rigor que hi ha d'aquí, no? Hi ha doctors en filosofia, hi ha gent molt capaç i intel·lectualment molt potent que està darrere d'aquest projecte també, no? I som nosaltres que estem sostenint això, no? Llavors, sovint es barreja aquesta cosa del budisme com una cosa frívola i superficial perquè és com ens ha vengut això des del capitalisme que fa això amb absolutament tot, transformar-ho en coses replicables, no? I a totes les tradicions dàrmiques que jo conec s'insisteix en la necessitat d'aprofundir
i de no estar fent tastaulletes i per això has de desenvolupar un criteri i és veritat que per sort tenim moltes opcions a la nostra societat, el que passa és que són de nivells de qualitat i de profunditat molt diferents i la gent associa una mica i nosaltres, els nostres estudiants de meditació, del curs de meditació que oferim aquí setmanalment, els diem, o sigui, entenem que ara per vosaltres som una extraescolar, més, no? Faig una estona de gimnàs i després tinc meditació. I està bé, però que sapigueu que això forma part d'una proposta que és molt seriosa i que com seguiu meditant i practicant us demanarà segurament, naturalment, no perquè us ho demanem nosaltres, sinó la pròpia proposta i la pròpia maduració us demanarà que us ho prengueu com una cosa una miqueta més seriosa, no? I crec que aquí és un filtre natural que passa amb la gent que s'apropa a Casa Virupa, que la gent que sosté la pràctica i que explora i tal, ho fa des d'aquesta profunditat i des d'aquest rigor. I això ens posa molt contentes perquè crec que és gràcies a això que estem fent la base de la comunitat o la xarxa de Casa Virupa, aquesta tan bonica i tan de debò, que després això ens transmet a la gent que ve de fora i també als altres mestres que venen i els agrada el que hi ha. No, i en aquest sentit, només comentar que jo he participat també en alguna formació que heu fet vosaltres i dono testimoni del vostre rigor, així que molt content en aquest sentit. Fa poc vaig anar a un recés a una casa d'espiritualitat cristiana i em vaig trobar una imatge del Sant Crist en posició de meditació de loto, és a dir, amb les cames entrecreuades. Com veus aquest diàleg entre la figura de Crist, en Buda, que moltes vegades ja trobem a la religió cristiana cada vegada més? Jo crec que a qui li interessi d'alguna manera veure els lligams, doncs està bé. Crec que hi ha molta especulació i molta... Bueno, o sigui, hi ha idees fantàstiques al voltant de les influències fins i tot de Crist, de tradicions dàrmiques. A nosaltres, sincerament, és una cosa que no ens cal, perquè no necessitem, com si diguéssim, l'aval de la tradició cristiana per poder connectar obertament amb el budisme i donar-li tot el valor que entenem que té i que veiem que té cada vegada que practiquem més. Llavors, jo crec que hi ha gent que sí que necessita això, igual que hi ha gent que necessita molts arguments cientifistes de que la meditació i la neurobiologia apunten a la importància i al benefici de la meditació, cosa que és increïble i nosaltres sempre ens en gaudem. Però nosaltres ja ho sabem perquè ho estem vivint, i és com que és molt propi d'aquesta dinàmica eurocèntrica que deia abans, de necessitar comparar-ho tot el que som. És propi de la humanitat en general, però... La ciència, moltes vegades ho avala. És a dir, necessitem com la ciència que avali que aquesta pràctica té uns resultats. No, home, té una història que ja avala precisament. No cal que la ciència... Però a qui li serveixi em sembla bé. Ara, potser l'única cosa que em guirinyola, em faig responsable per no ficar ningú en aquest sac, però sí que és quan hi ha altres tradicions que potser per una qüestió més d'expressió, per una qüestió més de màrqueting, fa servir el Buda Dharma o el Dharma per connectar amb la gent d'una altra manera. I ho he vist a vegades amb alguns pensadors o alguns filòsofs també d'aquest país, que és com que... Panikkar va fer això a un altre nivell, però va fer això i crec que s'ha d'anar una mica en compte precisament perquè si no és assimilar... Caiem en aquest... Totes les tradicions porten el mateix quan no és veritat. No totes les eines et donen el mateix resultat, no totes les tradicions apunten al mateix lloc. Crec que és bonic veure els elements que hi ha de connexió entre les tradicions i hi ha elements preciosos. El cristianisme té una pràctica de la compassió i de la benevolència que és increïble i això s'assembla molt a pràctiques de benevolència i de compassió que fem des del budisme. Hi ha necessitat de contemplació i de meditació en diferents exigències i en diferents modalitats, però hi ha molts punts en comú. Però el que és més important i el que marca totalment la diferència, i clar, t'ho dic com a budista, és el per què, és la motivació amb la que estàs fent. I és diferent voler connectar amb Déu que voler alliberar la teva ment dels enganys. Són objectius molt diferents, no? I podríem dir, no, tot s'assembla i tot és el mateix,
fins i tot que qui estigui a gust amb assimilar els objectius, endavant. Per això, qui estigui a gust en veure Crist en posició de meditació i això li reconforta d'alguna manera, pensant, veus, és que tot és el mateix i això l'inspira per practicar, per observar la seva ment, per desenvolupar la seva tendresa, la seva vulnerabilitat i el seu cor, meravellós. Però sí que com a portaveu d'aquesta tradició he de dir, compte, no fem assimilacions i si es pot, doncs, ostres, com dintre del cristianisme, crec que es poden explorar referents propis del cristianisme molt interessants i molt inspiradors i marketingianament poden funcionar molt bé. No cal fer servir això, els elements d'altres tradicions, perquè potser pots confondre una mica el personal. I des de la teva experiència, com viu un lama que alguns creients que, per exemple, potser assisteixen a Casa Virupa, siguin procedents del cristianisme? És a dir, fan aquest pas cap al budisme? He de dir que normalment la gent que s'apropa a Casa Virupa és gent que ve, que és agnòstica, que és atea ja d'entrada i que estem acostumant-nos, perquè també és més de la nostra generació i per tant és gent més jove, que avui en dia és més difícil veure practicants cristians. I llavors és com que el procés que hem d'acompanyar normalment és aquest, una mena d'escepticisme i descrèdit que ha assimilat el cientifisme i el materialisme com una mena de neutralitat, però en realitat és també una cosmologia, o sigui, és una manera d'entendre el món i d'explicar-te'l. Llavors, és com hem d'acompanyar més aquest procés de fer, de donar-se a la gent quin és el seu credo per veure si el vol transformar o no, que no de directament acompanyar gent que està... A més, nosaltres tenim, fins i tot diria, algun compromís, algun vot, algun precepte que ens protegeix una mica d'estar havent de canviar la fe de l'altre. O sigui, és com si a tu et serveix això i t'està fent ser millor persona i t'està... És com que ens entrenem a valorar això i a respectar-ho i cuidar-ho. Per això de la tolerància, que això és molt propi, insisteixo, a les tradicions dàrmiques i aquí sí que com a tradicions abrahàmiques ens ho hem de fer mirar una micona perquè no som gaire bons en la convivència. Llavors, això sí que hem d'aprendre, jo crec, moltíssim de les tradicions dàrmiques. I hi ha aquest precepte, per exemple, que, insisteixo, és com forma part de ser practicant d'aquesta tradició, que és respectar una mica la cosmologia de l'altre i si l'altre està sent feliç així. Una altra cosa és que aquest altre et pregunti tu com ho fas i tu tal. Llavors, aquí, evidentment, perquè no és una tradició proselitista el budisme, això és important. Llavors, hem tingut, evidentment, gent que venia amb curiositat i tal, i hi ha gent que en un determinat moment del curs de meditació ha decidit deixar anar perquè veia que el nostre curs de meditació és un curs de meditació budista i, per tant, hi ha moments, com dic, que no apunten al mateix i llavors hi havia un conflicte allà i han deixat. Hi ha altres que han seguit i que conviuen amb això i altres que potser venien més d'un moment de crisi, de fe i tal. Però sempre ja dic, com des del budisme hi ha molt de respecte a això i no cap voluntat de convertir. Anem a parlar de Casa Virupa. No sé si ens podries explicar una mica com està distribuïda la comunitat de Casa Virupa, quantes persones sou. Hi ha una qüestió que m'ha cridat l'atenció a la vostra pàgina web i és que teniu postulants. Llavors, vaja, si ens podries explicar una mica com funcioneu. Sí. O sigui, nosaltres, el nucli d'aquest projecte és la comunitat resident. Ara mateix som, ho he de dir bé, crec que som 14 persones que viuen aquí i que treballen algunes aquí, algunes a fora, però que sostenen aquest projecte, sostenen l'activitat d'aquest projecte i tenim 3 postulants, que vol dir gent que està... Aquí no hem trobat un nom millor, hem hagut de fer servir els noms que se'ns donen tradicionalment i és gent que està provant si estan a l'alçada del compromís que suposa això, si els ve de gust o no, és per fer més suau aquest procés i que no sigui traumàtic si després algú s'adona que no era la seva via o que no estava en el moment. I llavors és com hi ha un procés de transició que pot durar anys. No està definit del tot perquè depèn molt de cadascú.
Llavors, som els que ens encarreguem de les responsabilitats del projecte en totes les seves àrees, no? Tant la part domèstica i de convivència, que ja és tot un tema, no? Com la part d'activitats i d'exposició al món. I, com bé saps, a més, tenim un projecte paral·lel a Casa Virupa, que és sota l'empara de Casa Virupa, però que té la seva expressió pròpia, que és el Laboratori d'Arts Contemplatives, que és el projecte cultural, que també gestionem des del mateix equip ara mateix i ens permet que hi hagi gent que interessada, potser no directament en l'espiritualitat o en la religió o en la tradició contemplativa o en la filosofia o el que sigui, té interessos culturals i els agrada una cultura amb una determinada sensibilitat, amb uns determinats ideals o valors, i llavors connecta amb el LAC a través d'això, connecta amb les propostes, amb el petit festival que fem normalment a la primavera o el RAID, o connecta amb, amb les veus del LAC, que són petites conferències i presentacions o concerts que fem dels residents que venen a fer aquí en residències al LAC, que és sobretot el que oferim des del LAC, perquè sobretot està movent-se molt pensament i música. I llavors hi ha gent que té experiències aquí i tal, però em sento la comunitat. Gestionem també aquest equip i aquest projecte bastant important. El que es mou és una xarxa de voluntaris bastant gran. Ara mateix hi ha alguns voluntaris, de fet, fent residències, com la llarga estada, i som en total unes 22 persones vivint tota l'estona aquí a Casa Virupa. Hi ha molts voluntaris que venen tot sovint, venen setmanalment. Tota aquesta xarxa es manté al centre. Això és com el següent cercle. I el tercer cercle serien tots els estudiants, gent que fa el curs de meditació i de més, que estem al voltant d'unes 300 persones vinculades setmanalment als cursos de Casa Virupa i de més. I així és com es conforma la nostra xarxa. Després, evidentment, la gent que ve puntualment a fer una activitat del LAC o a fer un taller de meditació o hostatjar-se aquí o a dinar al nostre restaurant vegà que tenim. Llavors, són diferents portes que entenem que són útils com a modes hàbils perquè la gent conegui això, aquesta tradició, aquestes propostes, i que ho facin des d'un lloc familiar, des d'un lloc de gaudi, també. Clar, sí. I ja trobes silencis i moments de pau justament al voltant de totes aquestes persones que teniu i que esteu al voltant? No sé si de vegades et costa trobar aquests espais de silenci i de pau. Pots repetir, perdó, que sí que és... Sí. No em pateixis. Deia que em comentaves ara que estaves al voltant de tota aquesta gent, d'aquests grups i de més, i et costa de vegades trobar moments de pau, de silenci, ja que justament deus tenir molts estímuls de persones que potser també volen parlar amb tu i de més? Aquesta és una de les preguntes que sovint ens fa la gent que aposta més per una opció d'àrmica monàstica, perquè nosaltres som practicants no monàstics, que a vegades la idea de budista sempre és com el monjo rapat o el lama que va de monjo i ja està. I és el clàssic debat, Ostres, això és veritat, la vida monàstica és més fàcil. La vida sense tanta exposició és molt més fàcil i és recomanable. Hi ha un cert compromís que tenim amb arribar a una determinada gent, a un determinat perfil de gent, i un compromís que també ens donen els nostres mestres de fer aquest tipus d'activitat que ho fan una mica més exigent, però que forma part de la nostra pràctica, aquesta exigència. Llavors, sovint, quan vam trobar aquest lloc, per exemple, perquè ens vam mudar això fa poc de Tavertet, aquí a Llinars, a Can Bordoi, que és un lloc magnífic, doncs ja buscàvem aquesta capacitat d'integrar l'espai públic en un espai privat. Som conservadors en aquest sentit. Els espais comunitat, intentem que estiguin protegits, vivim de tal manera que puguem cuidar aquest espai d'interioritat, aquest espai de silenci. Hi ha sovint molts moments de silenci, molts moments d'intentar practicar aquesta disciplina interna pròpia de qui practica. I llavors hi ha molts moments de servei, però hi ha també moments on la comunitat fa retirs, la comunitat es tanca, la comunitat té moments de silenci, de vot de silenci durant els matins,
que intentem respectar moltíssim, no? Personalment, doncs, clar, doncs, els mestres, i més si estan molt exposats, s'han de cuidar una mica i intentem fer això amb l'equip, però la veritat és que és un equip meravellós que em cuida molt i em sento molt respectat i molt cuidat, no? Llavors és molt fàcil tenir aquests espais de pràctica de qualitat, la veritat. I per acabar, m'agradaria aprofundir-se les teves arrels personals. Has tingut algun moment clau en què vas sentir que el budisme era el teu camí de vida? Sí, jo crec que... Jo diria que hi ha dos moments. Un és extraordinàriament millennial, perquè hem de fer gala del nostre moment, i va ser molt millennial. Davant d'un ordinador recordo llegir els 5 preceptes de conducta del budisme i llegir sobre el refugi en una web random, me'n recordo, doncs, buscant informació, doncs això, el 2009 o una cosa així, i tenir un moment de certesa, no? Que és el que nosaltres diríem quan, abans de formalment prendre refugi, que és el ritual d'oficialitzar el teu vincle amb el budisme i amb aquest camí, en realitat un ja ha pres refugi en un altre moment que ha tingut aquest petit despertar, no? I jo recordo aquell moment davant de l'ordinador, llegint allò, dir, aquest és el meu camí. O sigui, és exactament això que... I aquest és, sí, diria que és com, per una banda, el moment clau, per mi, revelació de debò, comprometre'm, no? Amb voler viure sota els preceptes i aquesta filosofia. I després, potser, un moment com és així explícit, quan vaig sentir per primera vegada ensenyances sobre el budisme com una tradició que és una eina i no un fi, no? Una tradició que és un punt de partida i no un punt d'arribada. Això va ser en el dojo aquest zen al que anava quan vaig començar a meditar, i el mestre que estava allà xerrant, fent les ensenyances, va fer una petita explicació sobre per què el Dharma, un cop passes a l'altra riba, s'ha d'abandonar. O sigui, no és una tradició que sigui essencialment sagrada, com estava acostumat a veure al meu entorn, sinó és una tradició que et convida a cremar la barca un cop ja has arribat a l'altra riba. Com dient-te, això és bàsicament una eina, no t'has de sobreidentificar. I això em va colpir molt perquè sí que era una manera totalment diferent d'entendre una tradició espiritual de com ho havia entès fins llavors, i em vaig sentir com molt inclinat cap a aquesta manera de pensar, no? D'entendre, sí, com cuidar les coses, com entendre la importància de les coses fent-les servir pel que són, però no sobreidentificant amb elles o no sacralitzant-les de més. I has tingut moments de dubtes o de crisis? Crec que el fet de no fonamentar aquest camí des de l'epicitat i els grans moments irracionals inspirats, el que fa precisament és que estigui com molt ben fonamentat, no? O sigui, tots són decisions orgàniques, evidentment hi ha algunes que han de ser una mica més valentes, no? Perquè si no, hi ha moments a la vida que has de prendre algunes decisions i invertir i arriscar-te, no? Però la veritat és que no he tingut cap crisi que em fes replantejar-me si tenia sentit o no aquest camí, perquè és tan fonamentat, com dic, en la comprensió. Després, l'emoció va darrere de la comprensió en la proposta del Dharma, no? I primer has d'entendre les coses i després et pots deixar sentir-les perquè baixin al cos i perquè t'atravessin totalment, no? I t'obrin altres dimensions. Però d'entrada hi ha una qüestió molt de comprensió. I clar, el que comprens, ho comprens, no? És com quan vas fent-te gran i vas entenent. Llavors, el que et fa ser budista té tant a veure amb una qüestió filosòfica, amb una qüestió d'entendre que el món és impermanent, que el món és interdependent, que no et pots fiar del teu criteri esbiaixat per l'egocentrisme. Són qüestions tan de fonament que pots tenir crisis en relació al mètode en concret, no? Si té sentit estar tan exposat com parlàvem abans o tindria més sentit tancar-me en una cova, no? O sigui, el com sí que és més... Aquí hi ha més debat, per sort hi ha grans guies i grans mestres, però la base d'aquesta tradició no recordo haver tingut cap crisi. I quin missatge donaries a una persona que potser s'estigui escoltant, que encara no ha trobat el sentit de la seva vida i encara no sap com orientar-se?
El que diu el Dharma en la qüestió del sentit, a mi també em va interessar molt quan ho vaig sentir per primera vegada, que és que hem d'assumir que no hi ha un sentit per se, que la vida no té sentit, sinó que li has d'atorgar un sentit. És com entendre que al final el que es tracta és no d'haver de fugir a un altre lloc, no? a una mena d'altre món, sinó d'entendre com fer servir bé això que estem vivint nosaltres ara. No? Llavors, no estem tan lluny de poder viure una vida amb sentit, simplement hem d'entendre una miqueta com funciona la nostra ment, de ser hàbils manegant-la i llavors és com que orgànicament, naturalment, anem entenent quin sentit podem donar a les coses, com podem fer servir que les relacions, la feina, l'oci, aportin a una qüestió més fonamental, més profunda i que no sigui tot com distraccions que ens estiren i ens allunyen i ens fan sentir buits i aquesta sensació de falta de sentit o de buidor fonamental, de frustració, de contrarietat amb la vida i amb les coses i fins i tot els millors dels nostres moments sentim. Llavors, no estem tan lluny amb les eines adequades, com d'entendre una mica millor com funciona la nostra ment i, per tant, entendre com podem fer servir bé el que ja ens està passant. Molt bé, Lama Norbu. Doncs arribem al final. Moltes gràcies per haver compartit amb nosaltres els teus coneixements sobre el budisme i el fet religiós. Ha estat un plaer escoltar-te, ha pres molt. Moltes gràcies. Gràcies a tu per convidar-me. I a tots vostès recordin que poden trobar més entrevistes i més protagonistes al nostre canal de YouTube, a l'Spotify i a les xarxes socials d'espiritualitats.cat. Fins propera.